Aquesta és la nostra tercera temporada aquí al club. Tenim més de 11 equips en competició i més de 150 nens amb nosaltres. Però la dada més significativa és que més del 80% porten amb nosaltres des de l'inici. També comptem amb un grup de 7 entrenadors formats en l'àmbit de l'esport i que estudien o han estudiat el futbol sala en profunditat. La nostra forma d'aprenentatge es basa en el com volem assolir els objectius. L'essència de la nostra escola de futbol és la metodologia de treball. Ens basem en un aprenentatge significatiu. Entenem el joc, entenem les situacions reals, donant recursos als jugadors perquè entenguin totes les situacions possibles que es poden donar en un partit. Aquesta és la nostra missió, treballar amb ells i fer-los cada vegada millors jugadors. El nostre signe significatiu és la nostra manera de treballar. Com la nostra estructura interna ens permet inicialment als entrenadors entendre i posar en comú la metodologia i després aplicar-la a pista amb els diferents grups d'edat. Us convidem a visitar la nostra escola de dilluns a divendres qualsevol tarda i conèixer la nostra manera de viure del futbol sala.